Detecten un brot de coronavirus a l'Institut Pere Mata de Reus que afecta 34 pacients i 8 treballadors. El brot s'ha donat en un dels pavellons i alguns dels casos ja s'han derivat a l'Hospital Sant Joan. La Cambra de Comerç de Reus critica una vegada més la manca d'infraestructures al sud de Catalunya. Ho fan amb la mirada posada en els pressupostos de l'Estat, entre els quals no hi ha l'estació intermodal. Noves descobertes per part de l'IPES troben restes d'un dels exemplars de lleopard que va conviure amb els Homo sapiens a les muntanyes de Prades. Les restes s'han trobat en una cova a Mont-ral. I el Patronat Foc Nou no vol que es perdin els retaules vivents de Nadal i a partir de demà els han traslladat a La Palma. Mig miler de persones podran veure una seqüència dels retaules en un únic escenari. Benvinguts al Notícies. Nou cas de brot de coronavirus a la ciutat de Reus. En aquest cas parlem de l'Institut Pere Mata. Des de la regió sanitària del Camp de Tarragona informen d'un brot que s'ha detectat precisament aquest dimecres en el marc dels cribratges massius que es fan setmanalment a la institució. El brot va ser detectat en una de les subunitats d'hospitalització de llarga estada i afecta 34 pacients i també a 8 treballadors. Per tal de fer front a aquest brot, des del centre han pres les mesures d'aïllament i separació d'espais necessaris i també han derivat alguns dels casos a la unitat de psicocovid de l'Hospital Sant Joan de Reus. Des del centre han fet una crida als professionals d'infermeria per fer hores extraordinàries en les properes setmanes i així poder fer front també al brot i a les necessitats de personal. Des de l'Institut Pere Mata han declinat fer declaracions al respecte a Canal Reus. Tot plegat el dia que el govern català ha denunciat noves mesures per reduir el contagi de la Covid al país, basant-se precisament en les dades d'aquests darrers dies arreu de la regió. Segons el Departament de Salut de la Generalitat, l'índex de rebrot a Reus ara continua augmentant i se situa en 224 punts. Una xifra que se situa, això sí, per sota de la mitjana catalana, la qual ascendeix ja fins als 274 punts. Aquest canvi ha estat en molt pocs dies. Si ens fixem en l'RT, la velocitat de transmissió del virus, aquesta també continua multiplicant-se i també ho fa molt ràpidament. Si ahir ja advertíem que s'havia superat amb escreix l'1, avui Reus se situa ja per sobre de l'1,5, 1,54. Un fet que significa que 100 positius contagien 154 persones, per tant, increment de casos en els pròxims dies. En clau catalana, aquest indicador és lleugerament inferior, se situa en 1,34. D'altra banda, des de Salut expliquen que també en els darrers dies han posat en marxa un nou mètode de càlcul en el qual parteixen dels tests d'antígens que es fan en centres sanitaris a persones simptomàtiques, que s'obtenen en pocs minuts. Aquest sistema permetria estimar de forma més fiable quina és la realitat del dia a dia. Per tot plegat, també hem volgut sortir al carrer per veure com s'organitza la gent, ara que venen festes. Els àpats familiars són el pal de paller de les festes de Nadal. Enguany, i en el marc del Pla de la Generalitat per contenir la pandèmia, les trobades es limiten a un màxim de 10 persones i no recomana ajuntar més de 2 bombolles de convivència diferents. Un seguit de mesures de seguretat sanitària que, per descomptat, han alterat les previsions organitzatives en moltes llars catalanes. Tenim la nostra filla a Dublín i enguany ens veurem amb la possibilitat de no poder anar, perquè si anem allà hem d'estar 5 dies en un hotel per això del Covid i llavors hem d'anar allà i haurem passat les vacances sense quasi ni veure'ns. Sí, en comparació amb altres anys ens juntarem la família de pares, fills i ja està, i grups bombolla. No ens juntarem ni amb tiets, ni amb cosins, ni res. El dia 24 farem en una part reduïda, perquè tota no pot ser, i llavors després al Nadal, el dia 25 farem amb l'altra, també reduïda, és més petita, però ho farem així per poder passar-ho de la millor manera possible. Amb tot, però, que les xifres de la pandèmia no es disparin, aquestes festes dependrà de les decisions individuals i davant d'un escenari excepcional, l'actitud de la ciutadania ja apunta a la responsabilitat. Porque, vale la pena ser prudentes para que el año entrante sea un año, pero que gocemos de buena salud y que haya valido la pena todo el esfuerzo. Ja queden més Nadals per celebrar-ho. No és l'últim Nadal de la vida, d'esperar. Llavors és el que no trobo bé, que a veure, ho enyores, Això de poder-te trobar com sempre, fer cagar el tio tots, doncs, se farà com se pugui. Jo crec que de tot això, l'únic que hi ha realment important
és poder-ho explicar. Quan passi tota aquesta història, poder explicar, mira, aquell any va ser fotut per això, per allò, saps? Però si fem tonteries i no podem explicar-ho, és més fotut. Sobre com seran aquestes festes encara queden algunes incògnites a resoldre en els pròxims dies, com ara si podrem moure'ns o no per la resta de Catalunya. Siguin com hagin de ser aquests dies de Nadal, acaba l'any i amb ell arriben també balanços que en fan des de diferents perspectives, institucions i també entitats d'aquest 2020 tan atípic que per fi deixarem enrere. La Cambra de Comerç de Reus, per exemple, ha estat de les primeres a través del tradicional esmorzar amb periodistes del territori. Una trobada en la qual el seu president Jordi Just ha aprofitat per reivindicar una vegada més la importància d'unes bones infraestructures. Saps com aquell que arriba al final de la carrera i arriba sense forces i arriba exhaust, però pot arribar? Doncs nosaltres ens sentim així. Desgraciadament hi ha sectors que estan molt malament. Aquesta és la resposta del president de la Cambra de Comerç de Reus quan se'l pregunta pel balanç d'aquest 2020. Un any que en l'àmbit econòmic s'han portat per endavant milers d'empreses i ha enviat a l'ERTO a milers i milers de treballadors. Per aquest motiu, des de l'ens cameral no deixen de reclamar ajudes de caràcter urgent. Però a banda de la pandèmia, un altre dels aspectes que més preocupa la Cambra de Comerç de Reus són les infraestructures. Amb el cicle Eleccions, Economia i Empresa durant la tardor del 2019, es va preguntar sobre aquestes 4 infraestructures de titularitat estatal a tots els candidats que pretenien accedir al Congrés dels Diputats o al Senat. Ara, amb el darrer esborrany dels pressupostos de l'Estat damunt la taula, la Cambra de Comerç s'ha tornat a reunir amb tots els partits. Bé, hem demanat a tots els partits, a tots, i quan tots són tots, inclús els que no han tingut representació parlamentària però que van vindre. I tots han tingut un apoyo unànim. L'R15 és la línia fèrrea pitjor de tot Catalunya. Estic intentant, si els pressupostos generals de l'Estat no contemplen, si hi hagués alguna mort, que Déu no ho vulgui, aviam si com a Càmera ens podem personificar per a demanar danys i perjudicis als responsables de DIF. Aquesta línia de tren descarrila dia sí, dia també. No hi fan res de manteniment, les estacions les han anat tancant. Quin és l'objectiu? Que la gent se cansi d'anar en aquesta línia de tren i d'aquí uns anys podran fer una altra via verda, perquè deixaran de passar els trens i deixarem de tindre bones comunicacions. Això és molt trist. Malgrat tota la incertesa i preocupació que engloba aquest 2020, la Cambra de Comerç de Reus també ha volgut mostrar la seva part més positiva, destacant la major presència de l'ens cameral al territori, l'oportunitat que els han brindat les noves tecnologies i destacant un dels projectes estrella de l'any, els Bons Reus. I Reus posa en marxa l'elaboració d'un pacte local per a l'ocupació amb el propòsit de crear nous llocs de treball a la ciutat i avançar cap a un desenvolupament econòmic més potent. Una iniciativa que s'impulsa en un moment convuls per la ciutadania, en la qual, segons les darreres dades, Reus compta amb més de 8.000 persones aturades i això representa un 25% més respecte al 2019. L'economia és un dels eixos més tocats a causa de la pandèmia. De fet, cada cop que s'imposen restriccions, són diversos els sectors laborals que han de frenar la seva activitat, el que desemboca normalment en els famosos ERTO. A Reus, concretament, hi ha 8.160 persones afectades per aquest tipus d'expedient i unes 8.700 més aturades, el que suposa un 16,8% del total de la població activa de la ciutat. Per això, el consistori reusenc ha impulsat un nou pacte local per a l'ocupació que fomenti la creació de nous llocs de treball. Segons la previsió, les línies d'actuació del pacte haurien d'estar definides entre els mesos de maig i juny de l'any vinent. Veurem a quines altres persones o institucions incorporem i bé, entre tots intentarem d'alguna manera saber quins són els sectors estratègics de la ciutat, aquells que ens poden ajudar a impulsar més l'ocupació i sobretot que aquesta ocupació sigui de qualitat, tingui la vessant social també, que sigui respectuosa i amb contractació digna. La promoció de l'ocupació és un dels objectius destacats del Pla d'Acció Municipal de l'Ajuntament de Reus. D'aquesta manera, amb aquest nou pacte, el propòsit és avançar cap a un desenvolupament econòmic més potent i disminuir la taxa d'atur a la ciutat, que segons les dades ha augmentat un 25% més respecte al 2019.
La setmana passada es va posar en boga la darrera fornada de bons reus i, de fet, van volar en poquíssimes hores. Es tracta d'un fenomen que en plena pandèmia ha tingut el seu èxit comercial i avui en volem fer balanç a la secció d'Economia amb la Neus Bartola. Neus, benvinguda. Hola Marc, així és, avui parlem d'aquest èxit dels bons reus, perquè sí que és veritat que sembla que es tracta d'una iniciativa que fa anys que dura, però la veritat és que només van donar el tret de sortida fa només 3 mesos. Concretament, ho van fer a principis de setembre amb una primera tongada de 80.000 bons que es tradueixen en 400.000 euros, tenint en compte que cada bo comercial representa un descompte de 5 euros. 2 mesos més tard, a principis de novembre, començava la segona fase dels bons reus amb prop de 39.000 bons, aproximadament. Només 10 dies més tard s'iniciava la tercera fase amb un total de 12.000 bons i que es destinaven a aquelles persones no empadronades a Reus. Finalment, el dijous passat, i com ara dèiem, es posava a disposició de la ciutadania una quarta fornada de bons reus. En aquest cas, 30.000 bons que equivalen a 150.000 euros i que, de fet, a principis de setmana ja s'haurien exhaurit. Per tant, i davant d'aquestes xifres, el que està clar és que els bons reus es tracta d'una iniciativa d'èxit i això no només ho diuen els ciutadans i el conjunt de comerços de la ciutat, sinó que també ho diuen des de la patronal de Pimec, que aplaudeixen la iniciativa i, a més, diuen que es tracta d'un dels camins a seguir. L'Ajuntament de Reus ha pres la iniciativa, la capdavantera a tota Catalunya d'aquesta gran oportunitat que dona el comerç al comerç. I això realment està donant unes expectatives brutals al comerç, amb el qual està incentivant i pujant molt les ventes. Per què? Perquè no són 10 euros. És a dir, tu vas a comprar amb un val de 10 euros però tu en gastes 30, 40, 50 o 60 euros més, no? Que després tu descomptes amb el vali de 10 euros i dius, bueno, no m'he gastat tant, no? Però d'alguna manera sí que ajuden realment el comerç a fer bullir l'olla, que és el que realment ens interessa a nosaltres en aquests moments. Una iniciativa que, de fet, ja s'estan començant a fer seva a diversos municipis catalans, com per exemple és el cas de la ciutat de Lleida. S'està prenent aquesta mateixa iniciativa a Lleida, s'està prenent aquesta mateixa iniciativa al comerç d'Esplugues, Sant Just, Hospitalet, etc., que també Déu-n'hi-do perquè és un flux d'habitants prou important en una zona específica del sud de Barcelona i, bueno, suposo que també farem el mateix amb Girona, etc. I qui ha portat a terme la gestió amb tots els comerços que s'han adherit a aquesta iniciativa és la Cambra de Comerç de Reus. El seu secretari general, de fet, assegura que es tracta d'una de les iniciatives que han generat un impacte més gran a la ciutat de Reus. Ahir mateix teníem un taller de comerç que es fa a nivell de Catalunya, que organitza el Consell de Cambres, amb les 13 cambres catalanes, amb més de 200 inscrits, i on la regidora Montse Caelles va poder explicar l'experiència de la ciutat de Reus, també de la cambra, en relació a aquesta campanya. Jo diria que mai abans ens havien demanat en tants ajuntaments de Catalunya i en tantes cambres de Catalunya que expliquéssim l'experiència d'una campanya. El tema dels bons ha superat fins ara tot el que havíem viscut des d'aquest punt de vista d'impacte, de com transcendeix un acte que es realitza en una ciutat i com en podem ser prescriptors a l'hora que les altres ciutats se'l facin seu. En definitiva, l'èxit dels bons reus és indiscutible i veurem com evolucionen en els pròxims mesos. No deixem el comerç perquè avui ens endinsem en una d'aquelles llibreries històriques de la ciutat. Visitem la llibreria Gaudí. Doncs la llibreria Gaudí va obrir les seves portes al febrer de l'any 1965, per tant aquest 2020 hem fet 55 anys. Quan es va obrir, la idea d'obrir aquest negoci va ser una cosa una miqueta així entre diverses persones, avui en dia en diríem que una cooperativa, però va ser un grup de socis que van veure la necessitat que hi hagués una llibreria, i en el moment aquest d'una mica de la cultura catalana, doncs una llibreria que sobretot fos un referent en quant a la cultura catalana. Llavors el meu pare, l'Isidre Fons Masdeu, va ser la persona que van escollir els socis perquè fos, diguem, el dependent, no? Llavors el meu pare va començar aquí treballant de dependent, però quan la cosa ja feia un parell d'anys que anava,
ja saber una miqueta que el negoci no era massa viable. Llavors el que va fer el meu pare va ser quedar-se, diguem-ne, tota la societat se la va quedar ell es va quedar amb els deutes que hi havia, ell va passar a ser el propietari i a partir d'aquí la llibreria ja va ser del meu pare i de la meva mare. I ells van estar aquí fins que es van jubilar i ara la portem la meva germana i jo. Sempre hem tingut llibre en català i llibre en castellà, però sí que es va voler donar una mica aquest impuls al llibre català i una mica una manera diferent de les llibreries. Abans sí que hi havia llibreries a la ciutat, però era més llibreria i papereria, era una mica diferent. També quan es va obrir, tot i que el local és molt petit, sempre ha sigut el mateix local, hi havia espai per llibreria i per sala d'exposicions. I al començament també hi havia joc didàctic. Això es va anar deixant i cada vegada els llibres van anar agafant més lloc. La nostra manera de funcionar, sobretot, és una mica la nostra atenció al client, la nostra atenció al client i la fidelització de molts clients. Vull dir, hem d'agrair molt això, que tenim molts clients fidels, que els agrada la manera nostra de funcionar i això una mica és la clau. Una mica quan el confinament això va ser una injecció molt important de moral. Quan es va fer l'operació de llibreries obertes, aquesta acció de llibreries obertes, nosaltres vam rebre molt de suport. Te reafirma de dir, ostres, ho estem fent bé, Els clients confien en nosaltres i nosaltres hem de continuar oferint el millor que sabem de fer de la nostra manera de fer, continuar una mica per aquí. Hi va haver uns anys que es va patir també una mica pel llibre electrònic, ostres, el llibre electrònic ens passarà davant, no ens permetrà sobreviure com a llibreria, i ara convivim, hi ha llibre electrònic, hi ha llibre en paper, i hi ha client una miqueta per tot. Val a dir que avui en dia les eines informàtiques són una mica la clau. Una mica la clau i la no clau, perquè anys enrere, quan no hi havia la informàtica, aquest d'aquí funcionava potser més, I ara, de seguida t'has d'anar arropenjant, I més ara, això, que hi ha tantíssimes referències, també saber si aquest el tens, si el pots demanar de pressa, si t'arribarà, si no sé què. Vull dir, totes aquestes eines són super necessàries, M'agrada el contacte amb els llibres, tot i que treballar en una llibreria no vol dir tenir més temps per llegir, ans al contrari, perquè el que sí que té una llibreria és que cada setmana estan entrant novetats, vull dir que és una mica, costa de gestionar, però és la nostra feina, oi? Llavors m'agrada, això, el contacte directe amb el client, el veure aquell client que, jo com que ja fa molts anys que estic aquí darrere el taulell, que has vist diverses generacions d'una família, vull dir, una mica tot això, tot el tracte humà a mi m'omple força. Tanquem aquest bloc econòmic i comercial i fem una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb els esports i amb la cultura. Fins ara. Obrim plana esportiva. Durant la primera meitat del 2021 s'ha de posar en funcionament el polilleuger de l'Escola Joan Rebull. Les obres, que s'han allargat per culpa de la Covid-19, estan en el tram ja final i a partir del mes de gener d'aquest any vinent s'obrirà la convocatòria per a la petició d'usos de la instal·lació. El polilleuger del Joan Rebull es posarà en funcionament durant el primer semestre del 2021, segons Reus Esport i Lleure. Les obres a l'equipament vinculat a l'escola es troben immersos en la fase d'acabats interiors i instal·lacions i, per tant, en la recta final dels treballs. De fet, l'aturada del sector de la construcció en diverses fases, a conseqüència de la pandèmia, han endarrerit les obres. L'obra acabarà, si la pandèmia o el Covid ens permet, el primer trimestre de l'any que ve, del 2021. En aquest moment s'està treballant en l'acabat d'interiors i ja es pot veure pràcticament enllestit, però falten l'acabament, diguem, final. Es preveu que la posada en funcionament pugui ser durant el primer semestre del 2021. A partir del gener del 2021 s'obrirà la convocatòria per a la petició d'usos de la instal·lació, situada a l'Avinguda 11 de setembre. L'empresa municipal d'esports ja estem treballant en el calendari d'aquest polilleuger i per aquest motiu aquest mes de gener obrirem la convocatòria per a la petició d'usos d'aquesta instal·lació, que ja tenim peticions que són informals, però ara aquest mes de gener les podrem fer oficials.
Reus Esport i Lleure va adjudicar a Construccions Jaén Vallès SL el contracte per a la construcció de l'equipament per un import d'1,2 milions d'euros. El polilleuger tindrà una superfície de més de 2.500 metres quadrats, amb una pista poliesportiva de 22 per 44 metres, apta per tota pràctica esportiva de sala, inclosos el patinatge i l'hoquei patins. Ahir els explicàvem precisament en aquest mateix espai informatiu que l'Ajuntament de Reus s'havia vist obligat a prorrogar l'estada de Ses Majestats als Reis Mags d'Orient a la ciutat per poder acollir tota la demanda de gent que havia demanat invitacions i que s'havien exhaurit a molt poques hores per visitar aquest espai que s'ubicarà al Parc Sant Jordi de Reus. Doncs bé, avui, aquesta mateixa tarda, s'han tornat a posar una nova fornada d'invitacions a disposició de la ciutadania i també s'han exhaurit en ben poques hores. El que no s'exhaureix és l'energia del Patronat Foc Nou de Reus, que arrenca demà una edició dels Retaules Vivents de la ciutat, una iniciativa que, com pertoca aquest Fonés 2020, ha hagut d'adaptar-se a la pandèmia i ha hagut també de traslladar-se, en aquest cas, a la Palma. Des d'aquest divendres i fins diumenge, més de 500.000 de persones podran veure els retaules que es reconverteixen en una seqüència d'escenes. Fa més de 30 anys que el Patronat Foc Nou organitza els Retaules Vivents, un esdeveniment que se celebra per Nadal que involucra més d'una cinquantena de persones i que es fa tradicionalment al voltant de l'absis de la Prioral de Sant Pere, on els retaules es congreguen en petits escenaris on es representen escenes de la vida de Jesús. Aquest 2020, però, per culpa de la pandèmia, s'ha hagut de traslladar a la Palma i canviar el format a una consecució d'escenes en un únic escenari i, a més, reduint el nombre d'actors a una vintena. El Patronat assegura que cal preservar els retaules i la resposta del públic, segons diuen, està sent satisfactòria. Hem pogut, amb moltes ganes de tirar endavant, de buscar alguna alternativa perquè es puguin fer, perquè Reus ha d'estar amb els retaules, sempre n'hi ha d'haver. Fa 32 anys que els fem i enguany no podia ser una excepció. I hem buscat aquesta alternativa de fer-ho en format teatral i a la Palma, però bueno, mantenir una mica l'essència de sempre. Pel dissabte ja no queden entrades i pel que fa divendres i diumenge ronden la 70ena d'entrades, de les 180 que vam posar cada dia. Es faran 3 passis, en total amb més de 500 invitacions disponibles que es poden sol·licitar al web de Reus Cultura. Sabien que a les muntanyes de Prades hi van conviure lleopards i homo sapiens? L'última troballa, feta per part de l'IFES, ha permès datar les restes d'un dels darrers exemplars que van viure en aquesta zona durant el Paleolític. El reportatge sencer el poden recuperar al programa La Comarcal d'aquesta setmana. L'últim lleopard de les muntanyes de Prades va viure a la Cova del Codó, a Mont-ral. És la conclusió a la qual arriben els investigadors de l'IPES, que han descobert les restes de l'últim exemplar que va viure en aquesta zona. Concretament, els professionals han trobat restes de l'animal, però també d'eines que els nostres avantpassats del Paleolític utilitzaven per caçar. De fet, aquest espai es va utilitzar de forma puntual. I pensem que es tracta de partides de cacera, que tindrien els seus campaments estables, els campaments principals a la zona de la Plana o tocant a la costa, i pujarien a caçar aquí en determinats moments. Com sabem que venen de la costa? Una de les altres coses que estem trobant en quantitat aquí al jaciment són penjolls. Penjolls fabricats amb cargols i petxines marines. O sigui, això ens està indicant que aquests grups tenen molta vinculació amb la costa. La troballa s'ha fet en el marc d'una investigació que s'allargarà fins al 2021. Ara, després d'aquest descobriment, s'apostarà per continuar estudiant aquest punt de les muntanyes de Prades. Vist el que hem trobat, això s'ha de continuar, no ho podem deixar aquí. És un jaciment interessantíssim per conèixer l'arribada dels sàpiens a Europa, tots aquests problemes de les possibles extincions que va causar. I tenim previst continuar treballant i ampliar superfície. Tot plegat servirà per saber més detalls sobre l'extinció d'aquests grans mamífers a casa nostra. Ves qui ho hauria d'haver dit. Doncs amb aquesta troballa nosaltres ho deixem aquí. Ja saben que poden continuar informats al web de Canal Reus i també a les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un bon dijous. Repsol t'ofereix el temps. Situació estable amb un fred d'hivern menys intens. Tot i això, seguirem amb un ambient força suau i sense l'existència de vent. Demà divendres mantindrem una jornada amb un cel mig ennuvolat i assolellat, amb la possibilitat d'alguna gotellada de cara a les primeres hores del matí.
Les temperatures sense gaires canvis, amb valors un xic més baixos, sobretot les màximes entre 1 i 2 graus. El vent es mantindrà feble en conjunt de component nord-oest amb cops entre 10 i 20 km per hora.